Ángeles María como valía la pena esperar. Pero claro, una maqueta no deja de ser solamente una parte de todo el proyecto. Así que vamos a descubrir las cartas de Gallano para las próximas fallas, destapando el boceto. Es impresionante, Enrique, pero conociendo a Sergio, estoy deseando que nos explique de qué va esta falla y qué temas quiere tratar. Bona nit. Bueno, ja tenim la carxofeta, sí, el que ens agrada als artistes per expressar-nos. Nosaltres la veritat és que ens expressem millor en el carrer, en la falla plantar, que en el micro, però bueno, anem a intentar-ho. Pues bé, bueno, la maqueta que teniu és una maqueta d'una peça del contrarreloj de la falla, no? És la maqueta completa. I bueno, el projecte, com ja heu pogut veure, el lema és verinoses i enverinades. La falla tracta de verins, de venenos, dels venenos que cada un necessitem en la societat en major o menor dosi per a poder sobreviure, no? Els xicotets i les xicotetes coses. Bueno, si me permetiu, vaig a llegir-vos, vaig a treure la xuleta, vaig a llegir-vos unes paraules del guionista de la falla, Manuel Andrés Arapico. Bueno, és un poc el resum, vos llegir les paraules perquè crec que resumís millor que us podria contar jo de què va el monument. Bueno, diu així, ja ho van dir al seu dia los chunguitos, dame veneno que quiero morir, dame veneno. I és que el que ens agrada massa, el que ens embogís, el que ens apassiona, el que ens sedurís o ens entrebolís, l'enteniment és un verí pur verí en grans o xicotetes dosis, segons casos i coses. Per això la nostra falla parla dels verins que ens rodegen, dels casos més flagrants d'enverinaments i els expulsons més infectes i verinosos, aquells que s'inoculen verins o que ens donen plaer o que ens donen patiment. Verinoses i enverinades venen les nostres històries, tan verinoses com les pròpies falles. El remat escena de la falla representa potser el més dolç i perillós dels verins coneguts pel ser humà. Ambientat en el món de les mil i una nits, el fàquir Pagafantas entona en el seu instrument una dolça melodia al ritme de la qual apareix una pèrfida serp veninosa amb aparença encantadora, Matacaquis, la serp de cascabell que enamora el Pagafantas i després li deixa, pues això, amb l'instrument calentet i a punt. El verí del recalfament ja ha deixat amb les plomes certes al veure l'encantadora moure la seva cintura a la llum de la lluna del desert i d'haver-li pagat més d'un cubat esperant el favor de la dama. El ratolí encantador de serps tindrà més sort en este cas, ja que el que és de la cistella sí que se'l menjarà, però de forma literal. De l'altra cistella sorgeixen mans que expliquen el llenguatge corporal d'una cita amb una serp de cascabell, com contigo no, bicho, no eres tú, soy yo. Te quiero como amigo, es buena chica, el tamaño no importa, etc. En les escenes trobarem diferents serps i verins per a fer riure l'espectador. Pues en este text jo crec que resumís molt bé de què va la falla. Simplement dir-vos que molt agraït per haver-me donat l'oportunitat de plantar en esta plaça tan monumentalista i que aposta tant per el monument en les falles de València i esperem estar a l'altura de la plaça i fer un bon treball i complir les expectatives.